Hey, què passa? Benvinguts i benvingudes a una nova secció de cinema i tecnologia, com sempre, aquí, a Metadata. Avui vinc a fer una cosa que no solc fer, de fet, no sé ni si he fet mai per aquí, que és parlar d'una sèrie que no m'ha agradat. Perquè a vegades penso, ostres, agafar tot el temps que necessites per fer un vídeo, per gravar-lo, per ficar-te aquí davant de la càmera, per editar-lo, no sé què, per parlar d'alguna cosa que no t'ha agradat, és com... No tinc ganes de gastar el temps d'aquesta manera. Igual prefereixo buscar alguna cosa que em faci més il·lusió, tingui més ganes. Però després també penso, ostres, aquests vídeos també han d'anar bé perquè vosaltres no us tingueu que tragar tremenda tifa i pugueu esquivar segons quin producte. Perquè realment la sèrie de la que us vinc a parlar avui és una sèrie que feia molt de temps que estava a la pestanyeta de properes estrenes a Netflix. Jo solc estar molt atent, sempre vaig allà a mirar a veure quan s'estrenen certes coses o simplement per curiositat a veure quins projectes nous han afegit a la pestanya. I feia bastant de temps que la veia allà com a una sèrie que s'havia d'estrenar, la qual no ficava la data i em generava encara més curiositat. Estic parlant de la nova minissèrie alemanya de Netflix, Cassandra. I perquè us en feu una idea i veieu que la premissa era boníssima, és una família, pare, mare, fill, filla, que es muden d'una ciutat gran a una ciutat petita i a més, a les afores, a una casa a les afores, ja que més endavant descobrirem que la germana de la dona de la família es va suïcidar. I intenten d'alguna manera començar de zero. Una casa que als anys 70 va passar a ser la primera casa intel·ligent de la història. Primer de tot, aquí ja tenim un context d'aquesta intel·ligència artificial, però alhora com retro, no? Perquè sí que és veritat que està tot com fet com això, com si fos als anys 70, perquè es va construir als anys 70. Aquesta casa està controlada per un assistent anomenada, efectivament, Cassandra, qui apareix a través d'una pantalla a totes i cada una de les estances i, a més, pot dirigir un robot que es pot moure per tota la planta de la casa. I, efectivament, aquesta intel·ligència artificial anomenada Cassandra ja no només ajudarà a la família amb totes les feines de casa, sinó que, a més, mirarà de controlar una mica més aquesta família del que ells esperarien. Fins aquí perfecte. Com us deia, la premissa és boníssima i mola que tingui aquest toc com retro, com dels anys 60-70, però lluny d'això, la sèrie s'empenya en ser fàcil. Les trames personals de cada personatge estan allà per fer maco, els hi donen una mica de rerefons, però ja està, no tenen un pes després en les decisions que prenen o en l'esdevenir dels successos que van passant. Probablement, i per dir-ne alguna cosa bona, el més interessant de tot plegat és la història que s'explica d'aquesta Cassandra. Paral·lelament en aquest augment que anem veient d'aquest control sobre la família de la Cassandra, la sèrie ens va mostrant la vida d'aquesta casa, la vida amb els anteriors inquilins d'aquesta casa als anys 60-70 i la història d'aquests, una família de pare, mare i fill on la dona és la Cassandra. Crec que aquesta part de la història és la que precisament m'interessa més, però tampoc sento que s'acabi d'explorar d'una manera profunda, sinó d'una manera com totes aquestes sèries que fan ara de Netflix, perquè és que si no ho fan d'aquesta manera no podrien treure com xurros 5 sèries cada setmana, que són de vinga cap endavant, això ha d'avançar, no ens aturem aquí, no donem profunditat a les coses, tot ha de anar empenyent la situació, d'anar empenyent a aquest final. Els personatges no es comporten com persones, no fan accions en conseqüència del que passa com persones, sinó que fan accions en conseqüència del que passa perquè un guió diu això, perquè un guió diu que han de fer això perquè després ha de passar aquella altra cosa, ja. I em toca els nassos, perquè la sèrie ho té tot, té aquesta cosa d'intel·ligència artificial amb aquest toc dels anys 60-70 que us deia que visualment m'agrada molt. A més, té una trama molt interessant a dia d'avui amb les intel·ligències artificials, amb el control, aquestes cases intel·ligents que sí, que estem veient moltes pel·lícules, moltes sèries que ara mateix estan, endinsant-se una mica amb aquesta temàtica i em sembla que es pot estirar un fil guai d'aquí. I a més, hi ha una part molt bona de connexió entre la mare de la família, diguem-ne, actual i la Cassandra, i alhora la mare de la família de l'anterior casa, o sigui, de la mateixa casa, però anteriorment als anys 60-70, que reflexiona sobre la figura de la dona en la família, la que tot ho controla, la que veu els perills abans d'hora. Les dues mares, en les dues èpoques diferents, es veuen afectades i travessades pel fet de ser dones i pel fet de ser mares. I trobo que totes aquestes temàtiques en una sola història podrien haver donat molt més de sí. Em fot ràbia, perquè ara ho estic explicant així com m'està sortint i penso, és que em segueix semblant bona idea, però llavors la mires i simplement és el que us dic. Van passant les coses, res sorprèn gaire i tot és bastant esperable i, de debò, no ho dic per fer el mal llest. I com sempre, la gran majoria d'aquestes sèries que està traient Netflix com xurros, que estan cremant bones idees, com és aquest cas, al final és absurd, ho estaves esperant i alhora
no li donen el rerefons que necessita perquè realment t'impacti aquell final. Ostres, m'està costant parlar-ne sense spoilers. Si encara no l'has vist, quedes avisat. Tot i que a vegades, precisament perquè et diuen que una sèrie o una pel·li no és bona, encara t'entren més ganes de veure-la. I en el fons està bé, perquè molaria que la poguéssiu veure per tenir la vostra pròpia opinió. I escolta'm, igual algú de vosaltres sí que us agrada. Que al canvi a la fi d'opinions n'hi ha tantes com culs. I si ja l'has vist, m'encantaria que em deixéssiu a comentaris si estàs d'acord amb mi o si no, perquè potser també t'ha agradat. I ja ho sabeu, si has arribat fins aquí, t'ha agradat el suficient el vídeo com per deixar-te un bon like i si vols estar sempre atent o atenta quan pugem aquest tipus de seccions, subscriu-te al canal. Apa, ens veiem a la propera. Ciao!